L'atur baixa Terrassa per quart més consecutiu. A 28 de febrer hi havia a la ciutat 16.263 persones sense feina. Són 110 menys que el mes passat, que representen una baixada del 0,7%. La taxa d'atur a la ciutat és ara del 15,5%. Bona nit. Com cada primer de mes ens arriben dades de l'atur, que en aquest cas tornen a ser força optimistes. Atenció als aficionats dels esports de resistència, perquè el proper 18 i 19 de juny es disputarà una nova cursa de muntanya, de relleus i per equips de 200 quilòmetres, l'última etapa de les quals passarà pel Vallès Occidental. Us en donarem més detalls en l'apartat d'esports. El 40 Carnestoltes és mort i cremat. Comença el temps doncs, de la quaresma. Els carboners han portat a les seves espatlles el taüt d'una de les cotons verbeneros del Raval de Montserrat a Vallparadís. Allà, el bisbot ha llegit el seu testament ple de crítiques i de referències a l'actualitat. Comencem amb bones dades econòmiques. L'atur segueix a la baixa per quart mes consecutiu i durant el mes de febrer es van contractar 110 persones a Terrassa. La tendència és similar a la comarca. Sabadell, però, ha pujat i a Ripollet és on ha baixat més. L'atur baixa a Terrassa per quart mes consecutiu. A 28 de febrer hi havia a la ciutat 16.263 persones sense feina. Són 110 menys que el mes passat, que representen una baixada del 0,7%. La taxa d'atur a la ciutat és ara del 15,5%. En els darrers 12 mesos, l'atur ha caigut en 2.621 persones a Terrassa, gairebé un 14%. Al Vallès Occidental, al febrer es tanca amb 57.429 persones sense feina. És una baixada de 262 aturats respecte al gener, un 0,5%. L'atur comarcal al febrer és del 13%. En un any, l'atur comarcal cau en el 13,1%, en 8.664 persones. Si bé l'atur ha baixat en 110 persones a Terrassa, a Sabadell ha pujat en 9. Ripollet és el municipi on més ha baixat, en 79 persones, seguit de Rubí amb 53, Cerdanyola amb 38 i Sant Cugat amb 33. L'increment més alt s'ha registrat a Santa Perpètua de la Mogoda amb 38 aturats més. La patronal Sacot valora positivament la disminució de l'atur del febrer, però recalca que cal aprofundir en reformes que afavoreixin la reactivació econòmica i la competitivitat de les empreses, flexibilitzant les condicions laborals. La SACOT alerta que si no es posen mesures amb celeritat, es pot haver de tornar a recórrer a la selecció en origen per determinats perfils professionals que els autòctons no volen cobrir. Davant d'aquest escenari, SACOT Formació posa en marxa aquest mes un programa pilot per formar joves en torn fresa i soldadura en el marc d'un programa del Servei d'Ocupació de Catalunya. Parlem de política. L'equip de govern municipal de l'Ajuntament de Terrassa lamenta les insinuacions del regidor Pep Forn sobre els Premis Arc. El regidor d'Esquerra Més es considera normal el Premi Arc a la Festa Major de Terrassa perquè l'Ajuntament és un dels que aporta més a l'associació. L'equip de govern ha més un comunicat per contestar-lo. El passat mes de novembre, els Premis Arc de la indústria musical catalana van guardonar la Festa Major de Terrassa per la millor programació de música d'una Festa Major a Catalunya. En el darrer ple municipal, el regidor d'Esquerra Més, Pep Forn, atribuïa aquest premi a la contribució econòmica que fa l'Ajuntament a l'Associació de Representants, Promotors i Mànagers de Catalunya. Els Premis Arc a la millor programació musical de la música en directe està otorgat per l'Associació de Representants i Promotors Musicals d'aquest país, que no hi són tots, només hi són aquells que hi estan associats, són els que decideixen, el que ens porta als concerts, la Festa Major de Terrassa, forma part d'aquesta associació i és normal, molt normal, seria estrany que no passés que un dels ajuntaments que més diners s'hi deixa amb aquesta associació guanyi el Premi de la millor programació. Vaja, és que m'estranya que no l'hagin guanyat abans. La resposta de l'equip de govern no es va fer esperar i en la mateixa sessió hi va intervenir el tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la Ciutat, Amadeu Aguado. És molt greu el que acaba de dir, no s'ha donat compte, eh? No s'ha donat compte del que acaba de dir. Estan desprestigiant, han desprestigiat de cop i volta uns prèmics de referència nacional a Catalunya i la feina tècnica de l'Ajuntament de Terrassa els darrers anys pel que fa a la programació. Això no ho compartim. Aquesta resposta, però, no es va quedar aquí i l'equip de govern ha més ara un comunicat lamentant les opinions de Forn al ple de febrer. Considera que donen a entendre un suposat tràfic d'interessos i que escampen una imatge injusta tant dels organitzadors com d'aquelles persones o institucions que el reben. El comunicat recorda que l'associació representa un 80% de la indústria en directe a Catalunya i acaba destacant la trajectòria i qualitat dels artistes guardonats en les 14 edicions dels Premis Arc. El regidor de Serveis Socials i de Joventut i també de llibre Infantil, Noel Duque, s'ha reunit aquest migdia amb una delegació de la Junta Directiva de l'Associació Alba. La delegació ha estat encapçalada per la seva directora, Esther Pérez, la qual ha presentat el projecte d'infància i adolescència que l'associació posa en marxa en relació a les conductes addictives. La reunió s'ha fet a l'Ajuntament de Terrassa. Jo crec que Podríem comptar amb dos o tres, segur. Dos o tres. Podríem. A més a més, jo crec que sí, estat motivada. La unitat de cirurgia gastrointestinal de l'Hospital Muntó de Terrassa ha organitzat aquest dijous una jornada sobre esofagectòmia, mínimament invasiva, en decubit pront La formació ha inclòs una operació en directe des del quiròfan. L'activitat s'engloba en el programa de formació del grup Eureka en càncer esofagogàstric. Hi ha participat el professor Miquel Àngel Cuesta, un dels cirurgians amb més experiència a nivell mundial en aquesta via. L'objectiu de la sessió ha estat donar a conèixer les noves estratègies terapèutiques que s'estan introduint en la cirurgia del càncer de sòfoc. Les càpsules de cafè, per reciclar-les, cal dipositar-les en uns contenidors especials situats a les deixalleries municipals. És un gest que costa més de fer, però tot i així, al Vallès Occidental, el 2016, es van reciclar gairebé 2 milions de càpsules, un 20% més que l'any anterior. Aumenta un 20% la recollida de càpsules monodosi de cafè i infusions a les deixalleries municipals. El 2016 s'ha arribat gairebé als 2 milions de càpsules de plàstic i alumini, el que significa prop de 12.000 quilos de deixalles. El Vallès Occidental compta amb un sistema que permet el seu reciclatge, tant del material del que està fet la càpsula com del residu orgànic del seu interior. Al servei està disponible a 15 deixalleries municipals que compten amb 46 contenidors. També es pot trobar a 5 deixalleries mòbils dels municipis de Rubí, Sabadell i Terrassa i a la del Consorci de Residus. Del conjunt de càpsules recollides, 854.500 són de plàstic i la resta són d'alumini. El sistema de recollida està gestionat pel Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental, amb els ajuntaments de la comarca i gràcies a un acord amb l'empresa Nestlé. L'empresa d'inserció sociolaboral, Sipo, s'encarrega de traslladar els residus des dels contenidors fins als punts d'acumulació. Nesler és la responsable del darrer tràmit fins a les diferents plantes de reciclatge per al seu tractament. La crisi dels refugiats que està vivint a Europa està generant tot tipus de literatura. Ahir es va presentar a Terrassa un llibre que compta amb il·lustracions d'Anna Gordillo i textos de Tessa Julià. L'obra és interessant també per acostar a aquesta crua realitat aos meus jogos. L'Ateneu Candel acull la presentació de l'àlbum il·lustrat Refugiada, una obra de la il·lustradora Anna Gordillo amb el text de l'escriptora terrassenca Tessa Julià. L'acte ha comptat amb la col·laboració de la periodista Rosa Serinyena que ha costat la realitat dels refugiats, el nombrós públic complia la sala. El llibre és el relat a través d'unes acurades il·lustracions de l'odissea d'una família que han d'abandonar la seva llar per passar a ser refugiats en terra estranya. I tot amb els textos que acompanyen els dibuixos per explicar aquesta realitat des dels ulls d'una nena. Vaig començar treballant amb imatges que plasmessin doncs, el que jo creia que havia de ser la sensació de deixar casa teva enrere amb una comunitat molt gran de persones I després, doncs, vaig voler ho fer des de la perspectiva d'una nena petita. És història d'un de les persones que es veuen obligades a marxar de casa, a exiliar-se per anar a buscar un món millor degut a una guerra o degut a diverses situacions. No? Llavors l'àlbum el que mostra és el periple que passa una família des que surt del, de casa, ja fa temps que passa i que ara, ara precisament és de molta actualitat i per mostrar això i per ajudar a pensar sobre aquests temes, no? tant a la canalla com a la gent gran. No? Aquest és el primer llibre de Gordillo i també el primer àlbum il·lustrat de Tessa Julià. L'escriptora, però, ja ha publicat un relat per adults i tres novel·les per al públic infantil i juvenil. Anna Gordillo viu a Anglaterra i ja ha obtingut diversos reconeixements per la seva obra. Tessa Julià, per la seva banda, és mestra i pedagoga i aquesta és la seva cinquena publicació. El centre cívic municipal Montserrat Roig ha estat escenari aquest dimecres a la tarda de la conferència Dones Invisibles, Dones de Pau. Ha anat a càrrec de Mercè Borràs, estudiosa de la història de les dones i membre de la Universitat a l'abast de l'Autònoma. L'acte ha estat acompanyat amb una xocolatada solidària a favor del projecte de microcrèdits per a dones a Bouza, al Níger, de l'associació Abarta. L'activitat ha estat organitzada per solidaritat, tens nom de dona amb el suport de Terrassa Solidària. La regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Maruja Rambla, ha estat present en aquesta conferència Dones Invisibles, Dones de Pau. És a dir, has fet un mal, però et Aquesta lei de i si ella... Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha acollit aquest dimecres la presentació del llibre de poesia El sentit de la vida. L'acte ha comptat amb la presència de l'autor Marcel Ayats, i del crític literari i també poeta David Madueño. La darrera obra de l'autor Sabadellenc, que sempre ha volgut reflectir la realitat social de forma crítica i també irònica, arriba després de naufragi silenciós de les cremades i el clima de l'asfalt. Ayats treballa en el món de les arts gràfiques i és membre fundador de Papers de Versàlia. Com a artista també es dedica a l'art conceptual. A situar els possibles tot i que és molt rica, la veritat és que... Alors... Travessar Catalunya de dalt a baix des de Castellà de Nuc fins a Sant Cugat del Vallès és el que proposa la nova prova atlètica de muntanya Garmin Team Trail Experience. És una cursa de relleus per equips i l'última etapa passarà per Matadepera i Terrassa. Neix una nova cursa de trail a Catalunya que travessa el país de nord a sud. És la Garmin Team Trail Experience, una prova per equips i per relleus de 200 quilòmetres i 6.000 metres de desnivell positiu que connecta els municipis de Castellà de Nuc i de Sant Cugat del Vallès. La cita els propers 17 i 18 de juny. En total, 8 etapes d'entre 20 i 30 quilòmetres per paratges d'un gran valor natural i patrimonial del Berguedà, el Bages, el Mollanès i el Vallès Occidental, que s'han de recórrer en un temps màxim de 36 hores. Aquest dijous s'ha fet la presentació oficial de la cursa a Matadevera, un dels 23 municipis per on transcorre el circuit. La localitat vellesana serà el punt d'arribada de la setena etapa i també la de sortida de l'última de 20 quilòmetres amb arribada al monestir de Sant Cugat passant pel terme municipal de Terrassa. Des de l'organització s'ha insistit que la cursa no va adreçada exclusivament a corredors professionals de muntanya i que va molt més enllà de l'esperit competitiu. Nosaltres amb això el que hem intentat és definir una nova, una nova forma de viure a la muntanya, de viure a les curses de muntanya. Amb aquest format volem combinar l'aventura de viure durant un cap de setmana de manera ininterrompuda amb un format non-stop. Aventura, repte esportiu, perquè evidentment quan hi ha un cronòmetre pel mig i hi ha un repte i unes limitacions temporals, el repte esportiu d'arribar existeix, i també aquest component de treball en equip que creiem que és el que realment li dóna singularitat a, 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 aquesta, a aquesta cursa. La Garmin Team Trail neix com una idea innovadora i ambiciosa que s'ajusta al projecte engegat per la Diputació de Barcelona d'adequar camins esportius en entorns naturals. Nosaltres hem fet una, un estudi, hem detectat bàsicament 1.600 km de camins en l'àmbit eh, local de camins que reuneixen les condicions per ser camins esportius i que nosaltres volem anar impulsant d'aquí a final del mandat d'anar convertint eh, i d'anar eh, adequant aquests camins per a la pràctica esportiva. La cursa es pot disputar en solitari o en relleus per a equips de dos, tres o quatre persones que han de realitzar el relleu en els vuit municipis establerts com a controls de pas. Per participar és obligatori disposar de llicència federativa o contractar-ne una de temporal per a aquesta prova. La previsió de l'organització és que hi hagi unes 1.000 inscripcions corresponents a uns 250 equips. Els veterpolistes del Club Natació Terrassa, Álvaro Granados i Agustí Periques formen part de la llista de 23 jugadors convocats pel nou seleccionador espanyol, David Martín. El substitut de Gabi Hernández, des d'aquest passat mes de gener, ja comença a preparar la gran cita d'aquest any, al Campionat del Món de Budapest. Per això farà una concentració al Car de Sant Cugat entre el 6 i el 10 de març. Granados i Pèriques són dos dels jugadors més joves d'aquesta extensa convocatòria, integrada per waterpolistes amb experiència internacional, amb l'equip absolut, amb d'altres de més joves que tindran el seu primer contacte. Atlètic Barceloneta i Club Natació Sabadell, els dos primers de la Lliga, aporten sis jugadors cadascun. Recordem que la selecció espanyola està enquadrada al grup C del Mundial, amb l'actual campiona olímpica, Sèrbia, Grècia i Sud-àfrica. No deixem l'àmbit aquàtic ni tampoc el Club Natació Terrassa, però parlem de la seva secció de natació. I és que el seu equip màster va participar dissabte al tercer trofeu màsters Club Natació Swim Faster, que es va celebrar a la localitat de Salt. La delegació agarenca, formada per un total d'11 nadadors, va sumar un total de 16 victòries, uns resultats que van situar el Club Terrassenc en la segona posició de la classificació per equips amb 13.107 punts, només superat per l'Aquamasters, guanyador amb més de 14.000 punts. Destaquen els tres triomfs aconseguits per Sílvia Pagès, el 50-100 i 200 metres braça en la categoria més 50, així com el nou rècord de Catalunya de més 40 en 200 papallona de Joan Orensanz. També van eh, doblar podi Carles Puig, els 200 esquena, i Mario Guillén, als 200 esquena i 400 lliures. Ahir dimecres de cendra va acabar oficialment el Carnestoltes i avui ja comença la Quaresma. Repassem com va anar aquest enterrament de la sardina al Parc de Vallparadís. Com és habitual en el testament del rei Carnestoltes, no queda ningú ben parat i tots són condemnats a la foguera. S'ha acabat la disbauja i ha començat el temps de la Quaresma. El quarantè carnestoltes de Terrassa ha acabat aquest dimecres al vespre amb la mort i la crema d'una de les cotons verbeneros, representant de la Xuxamblea Copular, una assemblea que aquest any exercia de reis de la festa. Des del 1991 se celebra a la nostra ciutat un ritual únic a Catalunya. Es tracta d'una representació teatral creada especialment per a l'ocasió amb l'aparició d'un d'una vintena de personatges i on participen entitats de la cultura popular. Tot comença a les 8 del vespre amb la Rua Mortuòria. Des del Raval fins al Parc de Vallparadís, el seguici acompanya el fèretre en el seu últim viatge. Com a novetat, aquest any s'ha prescindit del carruatge. Han estat els carboners de Terrassa qui han portat a les seves espatlles el taüt des de l'Ajuntament fins al Castell Cartoixa, on s'ha celebrat l'enterrament. Allà, el bisbot llegeix el testament d'obligat compliment, un discurs ple de crítiques i de de referències a l'actualitat. Polítics i banquers, especuladors i lladres i fins i tot aquesta vegada també l'entitat organitzadora dels cinc dies de festa, la mascarada, són condemnats a la foguera. El president Trump, l'Església Catòlica, l'Estat Espanyol, Mina, la família dels Borbons o l'alcalde han estat assenyalats específicament aquest 2017. L'alcalde Ballart no s'escapa, no, de la foguera vergonyosa gestió de l'adjudicació de la direcció del parc audiovisual, el síndic de greuges, l'envelliment de la flota d'autobusos, la neteja, patètica actuació per cremar a les flames del carbó. On el fiquem, germans? A la foguera! Després entren en escena els diversos personatges, d'un bàndol i de l'altre. La lluita finalment la guanya la Quaresma, però l'ànima del Carnestoltes, representada per dos globus il·luminats, s'escapa de la foscor i tornarà el proper any. Les danses i una sardina de popular clouen les activitats. Neix una nova diada castellera que promet ser de les més importants de la temporada. Els minyons de Terrassa recuperen la diada de la nova Atenes l'1 d'octubre. Vindran la colla vella dels xiquets de valls i, atenció, els castellers de Vilafranca. Els minyons de Terrassa recuperen la diada de Nova Atenes. La faran el proper 1 d'octubre. Els responsables de la Colla Malva defensen que serà la millor actuació que es pot veure dia d'avui en el panorama casteller. La jornada comptarà amb un cartell de luxe, amb la colla vella dels Xiquets de Valls i els castellers de Vilafranca al costat de la colla local, els Minyons de Terrassa. Serà la segona edició de la Diada de la Nova Atenes. La primera es va celebrar el 2015 al Parc de Sant Jordi, amb la participació, també, de la colla vella dels Xiquets de Valls i els castellers de Sants. La Nova Atenes es va crear per portar Terrassa a les colles més grans del país en el millor moment de la temporada. Deu el seu nom a la voluntat dels malves de reforçar culturalment la ciutat fent seva la idea difosa per a Eugeni d'Ors durant el modernisme. D'altra banda, els Minyons acaben de fer públic el seu calendari fins a l'estiu. Del conjunt destaquen les actuacions previstes a Tarragona, on no actuen des del 2006, Figueres, que no visiten des del 2001, i Sant Padó, on hi actuen per primera vegada. A més, es mantenen el calendari cites fixes dels darrers anys, com el Corpus a Cornellà, l'aniversari del bateig dels bailets de l'Empordà o la diada de Can Jorba a Barcelona. A Terrassa, els Minyons hi actuaran vuit vegades fins al juliol. Oberta la convocatòria del 15è Premi Bienal de Pintura Ricard Camí. Fins al 30 d'abril es poden presentar les obres digitalitzades a través d'un formulari de la pàgina web de la Fundació Antigues Caixes Catalanes. El guanyador es coneixerà el 14 de setembre. La Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA convoquen el 15è Premi de Pintura Ricard Camí. El certamen bienal té com a finalitat estimular la creació pictòrica i contribuir a la promoció de joves valors catalans o residents a Catalunya. El premi està dotat amb 12.000 euros per a l'artista i 6.000 euros més per a la projecció de l'obra guanyadora a través d'una exposició individual al Centre Cultural que posteriorment podrà ser itinerant. Fins des del 30 d'abril es poden presentar les obres digitalitzades a través d'un formulari de la pàgina web de la Fundació. El jurat del certamen, format per historiadors i crítics d'art, artistes i directors de museus i galeries, farà una preselecció de les obres participants que es presentarà al Centre Cultural del 22 al 27 de maig. El veredicte es farà públic el 14 de setembre i aquell mateix dia s'inaugurarà l'exposició de les obres finalistes que es mostraran al mateix cultural fins al 14 d'octubre. El premi és un record permanent a la figura de Ricard Camí, que va ser president de Caixa Terrassa i que sempre va tenir una sensibilitat especial per la cultura i l'art i en particular per la pintura. Acabem l'informatiu vespre aquí. Sàpiguen que poden seguir connectats, com sempre, a l'actualitat a través de la Ràdio Municipal de Terrassa, també al Terrassa Digital i a les nostres xarxes socials. Que acabin de passar. Una bona nit.